ruidos? Que follón allà arriba, no? Tota aquesta gent? Perdona. De quin institut sou? De Vilanova del Carmen. I què feu? Què feu així a aquestes hores? Pues hem vingut a veure el teatre. Doncs jo també. No hauria d'estar en classe? Doncs és que ara hem vingut a veure Dinamarca, home. Això és qualitat. Clar, és la matinal de tots els dimecres, a les 10:30 del matí. Se m'havia oblidat. Tu eres alumne? No. Sí, però de la Universitat Popular. Què feu així? Que aquesta és mi casa, És ma casa. Els actors i les actrius són els meus veïns, saps? Són mis vecinos. Que feu un programa? Sí, el fem. Hi ha presentadors, presentadores... Home, vaig passar tota la classe. Tu ets presentador? Jo soc presentador. Vols ser youtuber amb mi? Carles el youtuber. Estem en el Rialto i anem a veure l'obra Dinamarca. Ja que, si voleu, en el projecte Habitem el Rialto estem tots. Passem-nos a veure, ja que estem. Subvivos! Això! Hi ha algun professor per així? De puta madre. I aquesta activitat voluntària passeu llista. Passem llista, però vindríem voluntàriament. Això entra en l'examen? Sí, soy alumna, Eres repetidora, tu sí. pero 3 veces. Quanta penya! Vaig a intentar una coseta. A veure si funciona això. Soc l'habitant del teatre. I entrad en Habitem el Rialto en la página de YouTube y suscribáis. ¿Tú eres alumne o eres profesor? Soc professor, però no vinc com a professor ni com a alumne, vinc com a conseller. Tu ets conseller? Sí, soc el conseller. Doncs, què et pareix aquesta... Bueno, és una iniciativa molt bonica, a més que vinguen gent dels instituts, de les associacions de veïns, la veritat és que és preciós, que s'arriben al teatre i que el puguen gaudir. Per tant, vull veure com reaccionen i com va l'obra. Per descomptat. Moltes gràcies. Es preneu un cafè? Vinga, ara després, si vols. Gràcies. Flash forward. Apuntar a la cuenta del conseller. Gracias. Y ahora flashback. No trobo jo. Acompanyar-nos en esta funció. Disculpa, no tinc lloc. A un puc seure. Pero déjala entrar. ¿Quieres sentarme? Me han echado. ¿Y ahora qué hago? Ya he almorzado. Me han despertado. Me han despertado. Que m'ha paregut veure que alguna cosa... Pareix que ja ha acabat. Així hi ha un lloc. I en el cas d'ell, probablement, a més, és el personatge que realment té més informació. Jo tinc una pregunta. La primera és per a Sergio. Com estàs? Ja està, aquesta era la pregunta. Com porteu aquestes matinals tan matineres? Com feu? Veniu d'empalmada? Eixiu els dimarts? Nosaltres fem la funció, però realment és com si l'estigueren somiant. De fet, no sé si pessigar-me igual... Doncs, després de la matinal, a sopar.